Bé, bon dia a tothom. Acaba una etapa. L'Hospital Clínic ha celebrat l'acte de reconeixement als 100 jubilats i jubilades del 2016 que acaben la seva relació laboral amb la institució. En representació seva van intervenir Joan Balasc, consultor sènior de l'Institut Clínic de Ginecologia i Obstetrícia, Mari Carmen Ferreres, infermera de l'Institut Clínic Cardiovascular i Higini Cortés, tècnic de la Direcció de Sistemes d'Informació. Pilar Varela, directora per les persones, va agrair la tasca realitzada pels companys i companyes al llarg de la seva carrera a l'hospital i el llegat que deixen a les generacions futures. Cajal decía que uno empieza a envejecer solo cuando pierde la curiosidad. Así que, para acabar, desearles que este nuevo tramo de la vida venga repleto de buenos ratos, de nuevas oportunidades, como han comentado ya los directores, de compartir familia, amigos, de tiempo para cada uno, para poder hacer eso que siempre se apuntaba en la agenda y que nunca encontrábamos el momento adecuado, que sigan siendo curiosos y, sobre todo, que recuerden que esta sigue siendo su casa. Després de la tradicional entrega d'obsequis, l'acte va acabar amb l'actuació del cor clínic.